la següent parada, que en veritat tindria que ser en el carrer San Martín 5, ¿vale? El carrer San Martín es este. Ese de ahí, a mitad carrera, está el número 5. Bueno, com se deia al principi, s'ha intentat integrar en la mesura del possible també la història més recent, no, del moviment llibertari i parem així perquè, bueno, per explicar un poc. Agarre on s'ha deixat la companya Maria i, bueno, ja ha parlat del franquisme, no, i de com, bueno, el moviment llibertari sofreix una repressió brutal. A nivell intern, molta gent ha anat a les presons i molta gent se tingué que exiliar. I, bueno, en aquests 40 anys, quasi 40 anys, en l'exili també hi hagueren problemes, no? L'exili se va dividir, no, entre el secretariat intercontinental, que tenia la seu en Toulouse, i bueno, diferents llocs que a l'altura dels anys 70, que és el que ens interessa, està la Comissió de Coordinadores d'Afinidades Libertàries, que tenia la seu en París. Bueno, en els anys 70, el règim franquista se veu sumit, no, en una doble crisi, se pot dir. Per una banda, una crisi política i per l'altra una crisi econòmica, que ve un poc de tota la crisi internacional del capitalisme que en els anys 73, no, comença amb tot el tema de la crisi del petroli. I a Espanya això també se reflecteix amb una onada de conflictes laborals i de vagues salvatges, fins i tot, que estan assediant, no, assetjant un poc al règim. Pues en aquest context, aquesta doble crisi, a l'altura de l'any 75, sobretot en el 76, el moviment llibertari, pues, en tota aquesta onada que n'hi ha de contracultura, de projectes utòpics, d'esquerra radical, el moviment llibertari torna a ressorgir. Torna a ressorgir i amb diferents manifestacions. Se torna a reconstruir, no, la CNT, no, l'anterior central todopoderosa, també Mujeres Libres, a diferents llocs, a València també, a l'altura del 77 se torna a reconstruir Mujeres Libres, les Juventudes Libertàries, Julis. N'hi ha tota una vessant, se pot dir, de la contracultura que està molt en sintonia amb el moviment llibertari, no? Pues, la revista Jo Blanco, recorda, per exemple, les jornades que tenen lloc a l'estiu del 77 a Barcelona. I també, amb la idea un poc dels grups d'afinitat i de l'acció directa, també van sorgir una sèrie de grups autònoms que van tindre també acció a València, les seves reivindicacions, que van estar en alguns casos molt connectats amb el tema de les reivindicacions antirepressives i en contra de les presons. Però el que ens interessa, que és Sant Martín 5, és que a meitat dels anys 77, aquest local és llogat per la CNT fins a quasi principis dels 90 i va ser la seu de diversos sindicats, entre ells el més important en aquest moment, que era el del metall. Bueno, este ressorgiment llibertari tindrà aquests problemes que parlarem en la parada de Blanqueries. Pues bueno, la CNT té una sèrie de decisions que acaba sent CNT-IT i CNT Congreso de València. Congreso de València després serà la CGT. Però bueno, també ens interessa que a meitat dels anys 80, així en Sant Martín també apareix una nova onada de joves, un poc al marge de les disputes que estaven tenint lloc i tenim com així un poc les fites, no? És l'aparició de Radio Libertària, que tenia també la seu allí, i de l'Ateneu Llibertari Llibertat. Curiosament, i després també en el marge parlarem dels Ateneus, perquè les companyes ja hauran parlat dels Ateneus en l'època dels anys 30, però bueno, també és una mena de combinació entre un poc l'Ateneu, que és la figura un poc clàssica, no, de l'anarquisme, amb les ràdios lliures, que van ser un poc també un lloc de sociabilitat en aquests anys 80. Recordeu que, per exemple, Radio Clara, l'altra ràdio llibertària, és de l'any 82 i que tenia la seva seu en el carrer Garrigues, inicialment, que carrer Garrigues és altra de les seus que té CNT en aquests moments, que és on estava l'assessoria jurídica i els jubilats, l'oficis varis. I bueno, com dèiem al principi també, així n'hi ha gent que ha viscut això, i estaria interessant que potser parlarem de la seva experiència així en Sant Martín i en aquests anys. Si voleu. En concret, un poc el que ha dit Vicent de Sant Martín, finals dels 80, a banda de que estiguera la seu de la CNT,
en la qual venien antics militants. Per exemple, estava Progreso Fernández, que va ser un dels fundadors de la FAI. Estava ja molt major, venia amb les seues filles, una es deia Llibertat i l'altra Harmonia. I bueno, la gent més jove que començàvem a interessar-nos per aquests temes, pues era un poc així emocionant, no? Que persones que havien viscut la guerra i que havien estat contra la guerra, perquè per exemple Progreso era pacifista, no? En un context molt difícil, no? De quallar aquesta ideologia seva anarquista i pacifista amb la revolució social i amb la lluita amb les armes, no? I era pues, això, un poc emocionant, no? Tant ell com altres militants que havien viscut la guerra, que havien viscut l'exili, i això va donar peu a que se creara l'Ateneu Llibertari i Llibertat així. Paral·lelament existia, no sé si aquests mateixos anys, l'Ateneu de Marxalenes, i també existia l'Ateneu Llibertari i Progrés, a la calle Progrés, on ara està la seu de la CNT actual. Val? També estava, com diu Vicent, Ràdio Libertària i Ràdio Clara, i en tot aquest reviscolament també n'hi hagueren els conflictes que ella assenyala respecte a l'escissió de nou de la CNT, i també inclús conflictes entre els propis militants de base en altres col·lectius, com per exemple Ràdio Libertària i Ràdio Clara, que n'hi hagué èpoques que no se podien ni veure. Coses d'estes que solen passar en l'esquerra i no sé. Després també un altre col·lectiu que va sorgir així en Sant Martín o vinculat a aquest un poc reviscolament de l'anarquisme entre la gent més jove va ser l'agència de contrainformació Caos, que no sé si algú heu sentit parlar haureu sentit parlar de Diagonal, evidentment, que ara és el Salto, prové de la revista del fanzine Molotov, que feien a Madrid, i quan va sorgir Molotov venia d'una agència de contrainformació que se deia UPA a Madrid. En aquests anys 80 la contrainformació era també un cavall de batalla, també amb ràdios llibres, amb fanzines, amb revistes. I en València, en Barcelona estava ANA, Agència de Notícies Alternativa, Madrid UPA, i en València va sorgir Caos. Va acabar sent un caos i deixar de publicar-se, però era un intent d'arribar sobretot a col·lectius, una informació que evidentment no estava en la premsa oficial ni en els mitjans oficials, i d'una manera molt precària, perquè ara està internet, està el correu electrònic, però llavors era un butlletí mecanografiat que s'anava distribuint o enviant per correu, no? Després, referint a contrainformació, anys més tard, i vinculat ja també a un ambient que parlarem ja quan estiguem pel carrer Serrans, i és l'esclat de les ocupacions, també vinculades en València preferentment al moviment llibertari. La primera ocupació va ser en Palma, l'any 89, i també se fa un altre butlletí, que és el butlletí antagonista de contrainformació, que són els anys 90, i és quan està el correu electrònic. Ho dic perquè tecnològicament també vos situeu en què hi ha una sèrie de canvis que fan que les relacions entre els moviments, entre el trasbassament d'informació vagi canviant, no? Estem parlant de coses dels anys 30, estem ja en el 2017, i els anys 90 que pareix que estiguen ahí, a nivell tecnològic era prehistòric respecte al que tenim ara, no? I això influeix també en la manera de relacionar-se. I pel que deia Vicent, això, n'hi ha gent així que va estar en Sant Martí que podria dir alguna cosa, no? Uno que està per ahí per terra, tirat. Jo és que soc més cutre i no tinc les fotos aquestes plastificades, però per exemple, perquè veig un poc este auge llibertari en l'època de la transició, pues, a València, en març del 77 se va celebrar un míting en què va parlar Peirats, Federica Montseny, la gent que estava en la regional, i este és un poc l'ambient, 40.000 assistents. Ho passé un poquet la fulla esta. No és igual de guai que la presentada. Pásame el aparatito para que se vea. Recordo en aquella època, jo era prou jovenet, i sempre que n'hi havia alguna vaga, jo recordo que venia així. Jo era molt jovenet en els anys 70 i me'n recordo que venia així al local Sant Martín, i perquè vegeu que no hem adelantat molt, l'objectiu quan em deien alguna vaga sempre era tancar el Corte Inglés, que encara estem en ese. Però jo venia així, quan hi ha vagues, venia així al Sant Martín, i d'ahir l'objectiu, en què eixíem un tropel de gent, era que ese dia de vagues tancar el Corte Inglés.
Estem amb el que estem. Parlant del Corte Inglés, la vaga general del 87, que va ser molt xula, se tancaren les cotxeres de la MT, va fer una mani que s'apedrejà el Corte Inglés d'una manera brutal, va ser molt divertit. Yo también conozco otra. Cuando venían los maderos, les llevábamos, como venían con las motos, porque nosotros nos escamuflábamos como podíamos, les metíamos por esta calle. Pero había peña que tenía bidones de aceite que cuando iban a pasar los tiraban. Se pegaban unos guarrazos, pero guapo. Sabía que esta zona le tenían un poquito de respeto, cosa que no sé yo ahora que le tienen. Res, no, el que estava dient també el company, que penseu que fins a l'any 78 quasi, que és quan l'aprovament dels pactes de la Moncloa, hi ha una sèrie de conflictes també a València, no? Està pues, en la fe, hi ha una vaga important. Més alt. Més alt, vale. Que n'hi hagué conflictes, una sèrie de conflictes prou brutals. Per exemple, bueno, en la fe n'hi hagué una això, i que sobretot que sí que estava el sindicat de metall, el conflicte en fort. N'hi hagué vagues prou importants. Estem parlant millor d'una quarantena de dies de vaga. Això també és impensable. Sí. Així ara les vagues són de 2 hores, no siga que ens descompten massa. Ara crec que anem al carrer Avellanes. Espera. Ah. A ver, yo entré, vale, en mi memoria y mi tamaño son bastante cortos, pero bueno. Entré haciendo cine, o sea, habían proyecciones de cine y entonces empezamos a hacer películas que eran diferentes, que no fueran comerciales y tendrían así un poquito de meollo. Y empezamos aquí en San Martín y después seguimos en Progrés, en el Cabañal. Entonces hacíamos funciones aquí y funciones gratis para los gitanillos allí que se lo pasaban de miedo. Y además nos venían todos maqueados de la hostia. Y más adelante, lo que es trabajo sindical, cuando yo llegué se hacía, pero notábamos que había venido un bajón tremendo. Cuando los primeros días que yo entré, estaba prácticamente todo el edificio ocupado, con sindicatos en todas partes, trabajando en todas partes y haciendo un montón de cosas. Pero esto va así. Y entonces después vino la caída y digamos que se recuperó, sobre todo para la gente joven, en el momento de la insumisión. Sí. Vale, entonces vino un montón de gente joven que quería arreglar lo suyo, ¿no? Y lógicamente pues la gente joven que también estábamos allí pues ayudamos en todo lo que pudimos. Cuando ya se terminó lo de la insumisión, pues un montón de gente que ya había arreglado lo suyo se fue. Y eso es una putada porque son generaciones que faltan. Si hay generaciones que faltan, son generaciones que ocupan otros. ¿Vale? La calle hay que ocuparla, si no te la ocupan. Y ya os dais cuenta que andan por ahí autobuses con cosas, con una desfachatez, no, con fachatez total, delante de los morros de toda la peña. Bueno, tendría más cosas. Avellanes. Ara anem al carrer Avellanes, per on entrem? Per Sant Vicent o per ací? Jo crec que per ací. Vale. Pero sobre todo no os olvidéis de la solidaridad y el apoyo mutuo, que si no nos tienen, pero cogidos por los huevos. En la calle Avellanas, no sabemos exactamente dónde, estaba una de las... O el 5 o el 7. Sí, el 5 o el 7, no sabemos exactamente cuál, pero bueno, estaba una de las escuelas con las que contaron Mujeres Libres. Mujeres Libres, bueno, la agrupación de Mujeres Libres, que se empezaba a consolidar más en el 37 y sobre todo también en el 38, aquí en Valencia. Decidieron copiar un poco el modelo de Barcelona y Madrid y crear un instituto. El instituto lo formarían bueno, una de sus escuelas estaría en la calle de La Paz. Esa escuela iría especialmente dedicada a luchar contra el analfabetismo y a introducir a las mujeres dentro de los talleres y las fábricas. Y la escuela de aquí, de la calle Avellanas, en realidad era una escuela privada. Lo que pasa que muchas veces lo que hacían era contar con escuelas privadas que tenían o estaban llevadas por simpatizantes de Mujeres Libres. En esta concretamente se daba taquigrafía y mecanografía.
Y es interesante porque realmente en la ciudad, a los alrededores de la ciudad, había muchísimas escuelas y fue bastante intenso lo que es el papel educativo que llevaron a cabo mujeres libres. A mí me interesa también hablar sobre algunas de las actividades que se hicieron en el Instituto de Mujeres Libres, como fueron conferencias y charlas, y las conferencias sobre todo se daban por Amparo Puig. Y es interesante porque realmente uno de los papeles fundamentales de Mujeres Libres fue luchar contra el analfabetismo y poder dar acceso a muchas mujeres de la ciudad a introducirse en las fábricas, a empoderarse a través de la educación, y ya no solo daban en plan clases, sino que daban clases elementales, clases más, cursillos técnicos, prácticas y demás. Y bueno, eso. Aquí estaba una de las escuelas. Y eso. Seguimos hasta la plaça de l'Arquebisbat i ahí parlem un poc més. No faig por, si us voleu arrimar un poc més, Sí, arrimeu-vos arrimeu-vos, per favor. per a sentir millor. Vale. Bé, estem en el Palau de l'excomte de Verdebent. Ara és Museu de la Ciutat i en el seu moment va ser la seu del Ministeri de Sanitat presidit per Federica Montseny. Bueno, estem mateix prou curiosos, a veure què passa. Bé, ja hem parlat un poquet de que van haver 4 ministres anarquistes que van entrar durant el període de Largo Caballero. Ells van ser... Sí, bueno, ahí ja estan, Ells van ser ministres entre el 4 de novembre del 1936 i el 16 de maig del 1937. Van ser 4, va ser Joan García Oliver de Justícia, Federica Montseny de Sanitat, Joan Peiró d'Indústria i, sempre se m'oblida, Juan López de Comerç. Val? Federica Montseny és una de les anarquistes més conegudes de l'estat espanyol, suposo que tot el món haureu sentit parlar d'ella, una figura molt coneguda, també en alguns casos controvertida, però sí que va dur a terme algunes mesures que, vaig a recapitular un poc, i el debat un poc d'entrada dels ministres anarquistes dins del govern va ser un tema molt controvertit, molt discutit, molt polèmic. Val? Ells van entrar en el govern perquè tant Largo Caballero com el Comitè Nacional de la CNT estaven d'acord, però això va suposar molts debats, moltes polèmiques i trencaments interns dins de l'anarquisme. Fins i tot, llegint un poc les cartes que se conserven en l'Arxiu de Salamanca, en el Centre Documental de la Memòria Històrica, que estan les cartes d'Emma Goldman, perquè ella va ser representant de la CNT en Anglaterra, ella mostra un poc en aquestes cartes el seu abatiment front a aquesta decisió d'entrar ministres anarquistes dins del govern. No? I això és un símbol de com estava dividit el moviment anarquista en aquesta decisió. Finalment ella ho va acceptar i com a representant en Anglaterra ho va explicar i ho va acceptar i ho va dur a terme. No? Federica Montseny. Ella és una figura, ja he dit, molt coneguda, va començar a escriure i sobretot els seus primers escrits sobre alliberament femení són de la Revista Blanca. La Revista Blanca és una revista que se va publicar entre finals del segle XIX o principis del XX i després una segona època en els anys 20 i els anys 30 que la duen a terme la seva família. Federico Urales i Teresa Mañé, que també se coneix com a Soledad Gustavo. Ells eren els seus pares i Federica Montseny escrivia molt en aquesta revista i és allà on ens fem una idea de quin era el seu pensament en relació a l'emancipació femenina. Tenia Mujeres Libres una relació un poc d'amor-odio, perquè sí que feien mesures conjuntament, tenien debats, participaven del mateix moviment, però Federica Montseny no concebia la necessitat d'un moviment no mixte de dones. Concebia que l'alliberament femení se podia realitzar dins del moviment llibertari sense la necessitat d'una altra organització com Mujeres Libres. Les seues mesures, les mesures que ella va prendre, foren, per exemple, en matèries de sanitat, la investigació mèdica en relació a malalties com el càncer o l'elaboració de llistes de treball per a persones amb diversitat funcional. I d'acord a les dones, va dur a terme el primer avantprojecte de llei de l'avortament que es coneix en la història de l'estat espanyol,
i va dur altres mesures com, per exemple, menjadors per a embarassades, guarderies per a que els nens pogueren estar cuidats mentre que les dones podien anar a treballar, i moltes altres mesures que afavorien l'alliberament femení. Ja he dit, Federica Montseny és una figura molt controvertida perquè ella forma part del moviment llibertari d'una forma molt prolífica, però ve de tendències anarcoindividualistes i això era un poquet el que generava el debat amb altres anarquistes. I he passat la imatge per ahir i no sé, jo crec que Federica Montseny igual me deixa alguna cosa. Dir que l'actuació dels anarquistes en el govern va estar molt limitada per moltes circumstàncies, perquè teniu que pensar que estàvem en un context bèl·lic molt difícil de controlar, també per l'enemistat en els grups comunistes no se va poder dur a terme mesures que unificaren, ja suposo que vos heu fet una idea de maig del 37, de lo que va suposar en València, i també per el curt període de temps, perquè estem parlant des de novembre fins a maig, d'acord? Anem a parlar un poc més dels altres ministres ara en la propera parada, que crec que ja és la propera, en el carrer Cavallers. Claro. Que yo creo que es relevante. Una de las personas que me va a asesorar así al Ministerio de Sanitat a Federica Montseny va ser precisament una dona que hi era de dones lliures, que era Amparo Poch, que hi era metge. Sí. Que hi era metge i sí que va ser una de les En Mujeres Lliures van haver tres dones molt importants i que són les que més es parla d'elles i les que més es coneixen, que van ser Lucía Sánchez Saornil, Mercedes Coma Posada i Amparo Poch. Amparo Poch se dedicava a escriure, sobretot en la revista, de qüestions relacionades amb els xiquets, de qüestions mèdiques. Entonces ella, com a anarquista, que feia moltes conferències sobre la necessitat d'higienisme, perquè això també ho tenim que tindre en compte, no estem en la societat del context dels anys 30. L'higienisme comença a implantar-se a partir del segle XX, la necessitat d'estar nets, de dutxar-se, de tindre una bona alimentació, de cuidar als nens i a les nenes com cal. Entonces Amparo Poch va ser una de les primeres dones anarquistes que parlava de la necessitat de tot això, que pareix un poc graciós, però la necessitat d'higiene. En aquell moment es parlava. És curiós perquè en la revista, per exemple, critiquen molt, abans hi havia escupideros per el carrer, i critiquen molt el nido de gérmenes que eren els escupideros. Claro, us podeu fer una idea de quina era la quotidianitat de les persones en aquell context. No hi havia aigua corrent i totes les necessitats que no estaven cobertes i que dones com Amparo Poch intentaven poquet a poquet implantar, però suposo que no seria fàcil. I seguim fins al carrer Cavallers. De moment no fem més parades. I totes? Vale. Crec que sí. Un poquet apretadets, però intentem fer-ho ràpid, vale? Estem en l'actual carrer Cavallers, que es deia en el context de la Segona República i de la Guerra Civil el carrer Metal·lúrgic. Sabeu que els noms de carrers és també una espècie de tapís de memòria, de mostra del pas de la història sobre el plànol urbà. Van haver altres canvis de nom de carrers, com per exemple el carrer de les Monges va passar a dir-se el carrer Federica Montseny, el carrer dels Àngels va passar a dir-se el carrer dels Iconoclastes, la Gran Via Marquès del Túria es deia Gran Via d'Urruti i efectivament, d'això tinc una imatge, és Joan García Oliver, en la inauguració del carrer Gran Via Buenaventura d'Urruti, el passe, i si no el veu. I ens hem posat així, i us parlo primer del teatre, perquè aquesta foto és aquesta façana, la del Teatre Thalia. Les cares de Reclús, les cares de Durruti, molts mítings, per exemple, de Joventuts Llibertàries i el passe. Ens hem parat així perquè en aquest carrer tenien la seu tres ministeris del context de la capitalitat de València durant la Segona República. Un d'ells era el d'Agricultura, l'altre era el d'Indústria, que era el de Joan Peiró, i aquest era... Ui, quin susto! M'he assustat ahir, jo dic, això és que... Joan García Oliver aquí. I aquest era el de... I aquest era el de Justícia de Joan García Oliver. Bé, el de Comerç de Juan López, que era l'altre anarquista, ja no està, era el Palau de Rifalda, que estava en Vivers, on està aquesta pagoda, així un poc estrany. Allí estava el Palau. Bé, Joan García Oliver també és superconegut, és una figura molt coneguda, molt controvertida. En els primers anys molt més relacionat amb l'acció directa, l'insurreccionalisme, la via faísta. Va participar en grups autònoms com Nosotros o Los Solidarios, que són molt coneguts, amb Urruti, amb Bascaso. I després va ser un dels quatre anarquistes en el cas de Justícia. Ell va dur a terme algunes mesures
algunes relacionades, per exemple, amb la igualtat entre homes i dones i unes altres per controlar la violència de rereguarda. Historiogràficament i també en aquell mateix context dels anys 30 de la Guerra Civil es deia que la major violència de rereguarda era l'anarquista. Això, bueno, anem a deixar ahí, és algo que ha calat molt profundament en la historiografia, és algo que no té per què ser cert i, bueno, en tot cas, Joan Garcia Oliver va fer algunes mesures per a limitar aquesta violència mitjançant la creació dels tribunals populars. Bueno, Joan Garcia Oliver, ja que estem així parlant prou de maig del 37, es coneixen algunes històries d'ell i per això ha sigut molt criticat, perquè es conta la història del beso, no? Que diu que Joan Garcia Oliver, en espès de maig, quan estaven en la màxima ràbia, tots els anarquistes, en el context de molt d'enfado, perquè molts havien sigut assassinats, molts havien estat ferits. En aquest context anava als amics i als familiars, o es conta que anava als amics i als familiars dient-los no, que tots som germans, tots estem units, tots som del mateix bando i els anava besant, no? Per això ha sigut molt criticat, perquè el que volia o el que intentava limitar aquesta ràbia anarquista era tots som germans, tots som el mateix bàndol, bueno, etc. I això, i Joan Garcia Oliver, si voleu saber més d'ell, ell té una autobiografia que es diu El eco de los pasos, que és molt interessant, i res més. Anem a seguir fins al carrer Serrans i allí parlarem un poc dels bombardejos i ja queden poquetes parades, si esteu un poquet cansades. Teniu les fotos per ahí? Bueno. Sí, estem en el refugi, un dels pocs refugis que queden, el refugi del carrer Serrans. És un refugi que ara s'està habilitant, aquesta porta doncs no estava, i sembla que podrà ser visitable en els propers mesos. València va ser bombardejada durant la Guerra Civil 442 vegades. El primer bombardeig es va realitzar de la nit del 12 al 13 de setembre de gener del 37, i estava majoritàriament bombardejada per via aèrea per part de l'aviació italiana. Hemingway contava que als italians els encantava bombardejar València, perquè estava molt proper de Mallorca, no hi havia que parar a repostar i simplement, bueno, passaven, soltaven les bombes i estan contents, no? Tot i això, el primer bombardeig, el de gener del 37, va ser per via marítima, amb vaixells italians i, bueno, la destrucció, es compta que el número de víctimes en la ciutat de València durant tota la Guerra Civil va ser entre 500 i 900 persones mortes per els bombardejos. Es van construir, València no estava preparada per a rebre aquesta quantitat de bombes, entonces es van posar frenèticament a construir refugis com aquest, però n'hi havia refugis en soterranis privats, en escoles, en hospitals, en els carrers, en ajuntament, i dels refugis que queden, bueno, n'hi ha diversos, però bueno, puc nomenar-vos aquest, està el del carrer de Dalt, que estem barallant la possibilitat de poder anar, ara d'ací un ratet, per a visitar-lo per dins. Està el refugi de l'Ajuntament, el refugi de l'Institut Lluís Vives, en la Gran Via n'hi ha 3, al carrer Espasa n'hi ha un altre, i, bueno, no tinc ni idea d'això. El Col·legi Gran Associació, que està ahí en Vora Riu, Paredorfes, també n'hi ha un. Sí. En Russafa n'hi ha eixe que passa per baix de 2 carrers. Bueno, Perdó. bueno, que n'hi ha molts, que n'hi ha diversos. Això. Bé, vos podeu imaginar el que suposava per a la població civil i per a la quotidianitat. Apropeu-vos un poquet que hi ha un cotxe. Vos podeu imaginar el que suposaven aquests bombardejos a la població civil per a la quotidianitat, i moltes voltes ha dit que la Guerra Civil va ser la primera vegada que es bombardejava a civils de rereguarda. Això també té que veure que n'hi ha que descolonitzar un poquet la història, perquè no és cert. L'exèrcit espanyol va bombardejar a població civil marroquí en la dècada dels 20 i dels 30, a més, bueno, per això, no? Tenim que intentar també descolonitzar un poquet el saber històric. Però la quotidianitat, com afectava la quotidianitat dels bombardejos? Pues us podeu imaginar el grau de por, de caos que això podia generar. Hi ha un parell d'històries que ens ho conten prou bé. Conta un home de Gandia que una nit, quan era xiquet, va caure una bomba en el costat de la casa adjacent a la seva i la bomba no va explotar, però la bomba era de grans dimensions. Ell estava dormint, va caure la bomba, va caure tot l'edifici sencer i conta que des d'entonces mai més ha pogut dormir més de 3 hores per el trauma que això va poder suposar.
I també hi ha una altra història molt curiosa de Gandia que compten com van veure com passava un avió molt proper de terra, una altitud molt baixa, i es van estranyar, no? I tots miraven al cel i deien, així què passa? L'avió va tornar a passar una segona vegada per la plaça i la segona volta va tirar caramels. Us podeu imaginar el que va tirar a la tercera vegada, quan ja hi havia xiquets i persones que estaven recollides, no? Això era la violència de rereguarda i com això va afectar la vida quotidiana d'una forma brutal. Van haver molts bombardejos, dels més coneguts així en València, van ser el de l'Ajuntament, per ahir hi ha imatges de com l'Ajuntament estava derruït per dins, l'escalinata que ara es conserva es va caure. Van haver també en l'estació del Nord, i la imatge tan bonica que l'estic veient ahir, com es veuen les bombes que cauen sobre l'estació del Nord. Van haver un altre molt conegut, van haver un altre molt conegut en el port, i també en el País Valencià, altres bombardejos com el del Mercat d'Alacant, com el de l'estació de Xàtiva o com el del Guernica valencià dels pobles del nord de Castelló, de la comarca del Maestrat, per la Legió Còndor. Llavors, això va afectar a la rereguarda en el País Valencià i en la ciutat de València de forma molt dramàtica i creant molts traumes de les persones que eren joves i de les persones que eren majors i afectant moltíssim a la quotidianitat, perquè sonava una sirena i n'hi havia que córrer. Hi havia instruccions i en cartells que encara es conserven de les instruccions que hi ha que fer. Què fem quan sona la sirena? Quan sona la sirena hi ha que córrer cap al refugi. Hi havia persones que no volien anar al refugi, però majoritàriament anaven al refugi i esperar. I hi ha històries molt boniques, no?, de què es feia en aquells refugis mentre s'esperava que caigueren les bombes, no?, de com hi havia persones que contaven contes, de com hi havia persones que portaven els seus instruments i feien música, cantaven, però bueno, podeu imaginar-vos la por que podien estar passant en aquells moments, no? I vols afegir alguna cosa més? Sí. Per a la vigilància i avisar a la població dels bombardejos, en la Torre del Micalet n'hi havia, crec que era lo de defensa passiva, i tenien ahí antenes, alarmes, sirenes per avisar a la població. D'eixes sirenes queda només una a la ciutat, en una finca front de la Finca Roja. Està en el terrat i està tot a rovellar, i ahí era una de les sirenes d'aquestes potents que estaven repartides per tots els barris per avisar a la població. I res, seguim a la plaça Cisneros. Sí. Era el abuelo de Rita Barberá, que estaba con el dedo desde Mallorca. Això se comenta que el pare de Rita Barberà estava en Mallorca, que estava ocupat per les tropes nacionals, i que era qui, d'alguna manera, informava de possibles punts interessants a bombardejar per l'aviació italiana. Jo no sé si és cert o no, però és la llegenda que corre per ahí. No seria estranyar, perquè... Ara anem per carrer Sabaters, girem a la dreta i arribem a la plaça Cisneros, val? I ahí serà l'última o penúltima ja. Pues pot ser irònic, però esta penúltima, ¿no? ¿Es última o penúltima? Penúltima perquè anem al refugi. Bueno, la penúltima parada és justament Blanqueries 4, on avui està la seu del PSPB-PSOE. Ara contaré un poc. Bueno, ens havien quedat a mitjans de l'any 77, amb tota aquesta revifalla un poc de lo que és el moviment llibertari en tots els seus vessants, i així voldria parlar, perquè bueno, si hem parlat de Sant Martí, també estava la de Garrigues, l'altre era l'altre edifici així més important, on se desenvolupava bona part de la vida de la local de València i la regional del País Valencià, era Blanqueries. Així vull parlar també de que en aquests moments el moviment llibertari també va a participar i fins i tot a dinamitzar el que diuen els nous moviments socials que apareixen en aquest moment. Ja he dit un poc, he comentat un poc com se reconstruís Mujeres Libres, que ara adquirís un altre contingut diferent al que és els anys 30, perquè també ha impactat tot el que és la segona onada del feminisme, amb preocupacions més per aspectes com la sexualitat i altres tipus de reivindicacions diferents a les anys 30, però se recupera el que és la figura de Mujeres Libres.
També estàvem parlant del tema antirepressiu, no? I com aquests anys també són els anys de les reivindicacions de les presons, no? La COPE, la Coordinadora de Presos en Lucha, i com se crea una sèrie de xarxa de recolzament i un grup que se allotjava així, que és el GEL, el Grupo Ecologista Libertario, que va replegar un poc tot el que és l'ecologisme, no? Penseu que en aquests anys és quan la central nuclear de Cofrents i com se genera tota una activitat antinuclear i amb una vessant ecològica i que s'ocuparà més o menys el gel estarà actiu des de mitjans dels anys 70 fins a mitjans dels 80, també en diferents grups. Està el grup Margarida, per exemple, que tenia actuació sobretot en la universitat. I bueno, aquesta és la primera part, no? Penseu com en els anys 70 el moviment llibertari també participa, fins i tot dinamitza alguns dels nous moviments socials. L'altra és que s'han quedat un poc en els moments dels anys 70, la reconstrucció de lo que és la local de València se fa sobre dos grans grups, entre cometes. Per una gran banda, el que és la CNT-AIT, hi ha un grup autotitulat com CNT-AIT que replega les sigles, que està en contacte amb Toulouse, amb Federica i companyia. I després hi ha tota una xarxa un poc de grups autònoms, grups llibertaris, que s'havien creat un poc al marge de lo que era la part més històrica, més de veterans. Penseu que és molt important que en els anys 70... Està pegant el sol en la cara, però bueno. En els anys 70 la CNT sobretot se reconstruís amb gent que és veterana, històrica, alguns retornen de l'exili, altres estaven així, com Progreso. Hi havia gent que havia participat en el cinquantisme, no? Com Enrique Malco Nadal. Però és sobretot, quasi el 80% és gent que és molt jove. Estem parlant de gent que té entre 20 i 25 anys, ¿vale? Pues en estes, bueno, i 17, 18 també. En tota aquesta reconstrucció, pues també, a banda de la que s'identifica amb la part més històrica de l'anarcosindicalisme, hi ha una sèrie de grups, del qual el més conegut és el grup Solidaritat, que tenia diferents també ramificacions en Madrid, Barcelona i Andalusia, i altres grups que són autònoms, no? Venen del moviment obrer, autònom, de la universitat, i se va crear un enfrontament entre una mena de tensió larvada que amb tot el que és la pèrdua d'influència de la CNT, sobretot penseu que n'hi ha un boicot per part de la premsa, la CNT només apareix quan n'hi ha mogudes, i fins i tot n'hi ha tota una sèrie també de muntatges policials. El més conegut és el de l'Escala, no? El de Barcelona, en el que moren 4 treballadors que justament són de la CNT. Però així a València, per exemple, també hi ha un altre muntatge, que es crea un grup per part de la policia que se diu los grupos anarquistas revolucionarios. I bueno, en la pèrdua d'influència, com va afectant la repressió i les tensions larvades fan que en el 5è congrés, en Casa de Campo, és el primer congrés després de tot el tema de la República i la Guerra Civil, una part, entre algunes delegacions valencianes, trenquen amb el que és CCNT. L'any següent se fa un congrés d'impugnació, que és el Congreso de València, se celebra així. Tinc entès que és en el que ara és el Micalet, però no estic segur d'això. I en l'any 84 també hi ha una part de CNT-AIT que se va tornar a escindir, i les dues parts, la que s'havia anat en el 79 i la del 84, fan un congrés d'unificació en l'any 84 i se forma la CNT Congreso de València o renovada, que després serà la CGT. Hi ha una sèrie de conflictes que arriben fins i tot als tribunals, i en l'any 89, bueno, la sigla històrica se la queda CNT-AIT. L'altre conglomerat dels grups escindits és quan adopta el nom de la Confederació General de Treballadors, i a València el que seria el grup de la CGT se va quedar en aquest edifici. Però que torna a dir que durant els anys 70 també ha funcionat com a un lloc important de reunions per a la local i per a la regional. I bueno, no sé si algú vol parlar o del gel o del tema de les decisions, o gent de CGT. Pues ningú va parlar, pues continuem. Bueno, continuem. Bueno, com el... Me vaig a baixar un poc perquè m'està pegant això a la cara. Val. No, tranquil·la.
la següent parada seria un poc en el margen, bueno, on va acabar la picaeta, i al margen el que volíem contar és allí en el carrer Palma, era un poc com en els anys 70 i en els anys 80 se va, aprofitant la parada de Maria, se va a retomar altra volta la figura dels ateneus llibertaris. ¿Vale? Penseu que en València està el que ha comentat Mac, que és el de Marxalenes, però moltes vegades també va passar un fenomen molt curiós, com que grups parroquials, que en els anys 61 s'havia creat gent lligada a l'església, doncs en el moment de la transició aquests grups se van a quedar buits, van deixar d'estar controlats per l'església i se'ls va quedar, diguem, la gent de manera autònoma. I per exemple, un dels grups, un d'aquests locals juvenils, que és el 14-17, que estava en el que seria Barona i ara coneixem com a Orriols, va ser un també dels més dinàmics i de tendència majoritàriament anarquista o àcrata. I bueno, pues, com diem, pues, se recuperen els ateneus. En els anys 80 estarà l'Ateneu de Progrés, que comentava abans també el company. També estarà l'Ateneu al Margen, que se crea en l'any 86, que és on acabem. I com un poc, diguem-ne, que aquesta sociabilitat anarquista més clàssica o més històrica se va reconfigurant, no? Se va donant un nou contingut. I bueno, pues, al Margen ha sigut seu, encara funciona, ha sigut seu de reunió de molts grups, s'han fet exposicions, hi ha certaments de literatura, tota una sèrie d'activitats. I bueno, quasi enfront, en el carrer també Palma, tingué lloc la primera ocupació, en l'any 89. Com deia també Mac, doncs, no, les ocupacions a València estan molt lligades a lo que és el moviment llibertari, o tenen un component molt fort. I bueno, l'any anterior s'havia creat en l'any 88 l'Assemblea d'Ocupes, en l'any 89 ocupen allí Palma, estan quasi un any. Quan són desallotjats van al carrer Llíria, que durarà poquet, una setmana, no? I després, aquest mateix any, decidissin, bueno, segons m'han contat a mi, no? És com que el gran debat de creuar el riu, i és quan ocupen en el carrer Flora, que Flora serà el casal popular. Jo crec que és una experiència que dura quasi 5 anys, que tingui un molló d'activitat, un molló de coses. Si podeu buscar per internet o algo, veureu les fotos, perquè té també vídeos. Fou un centre molt important a nivell, per exemple, musical, passa moltíssima gent, i bueno, no sé, Mac, tu saps de Flora. Vinculat amb això, amb les ocupacions, que tenen una vessant anarquista completament des del principi, encara que al principi també n'hi havia gent de col·lectius comunistes, però finalment se va decidir que podia participar qualsevol persona, però que no se volia la implicació d'organitzacions polítiques. Aleshores, aquesta vessant anarquista s'ha continuat, no només aquests anys, sinó després, quan se passa a Flora, quan s'hi diversifica l'ocupació en altres noves ocupacions, en la Malvarrosa, en Saudi Park, en Centelles, en la zona de Saidia, després en el Cabanyal també, amb la Pilona, el Mayhem, la fusteria ara en l'actualitat, l'Ateneu del Cabanyal, per exemple. Tots estan vinculats al tema de l'ocupació i estan vinculats també al tema de l'anarquisme. Què més? Sí, bueno, jo sàpiga també la Mandràgora, no? Algo veig també d'ahir. De la Dàlia també veig gent. Bueno, pues... També ara, a banda del Margen, que ja ha complit 30 anys, fa uns mesos hem obert el Punt, així en el carrer Garcilaso, que és el carrer este que està ahí, i intentem que siga una biblioteca, centre de documentació de moviments socials, sobretot vinculats també a l'anarquisme, i bueno, a poc pues, ja anirem. Si algú té documentació, pues, ens interessaria rebre-la, guardar-la i difondre-la. I bueno, n'hi ha molts aspectes que se'ns han quedat, i la ruta té la limitació també física i geogràfica de que l'han fet per Ciutat Vella, però també n'hi ha, tant històricament com de manera contemporània, molts altres llocs que tenen una influència llibertària, una presència, per exemple en la zona dels poblats marítims, i això seria pues, un poc part d'altres rutes o d'altres explicacions, que la idea que tenim és fer una xicoteta guia que amplia un poc el que hem posat en pràctica avui, que ha sigut un poc com encetar un camí respecte a explicar tant la memòria històrica llibertària com el present, no?
i ara ja la donem un poc per finalitzada més o menys, però les dues últimes coses, ara anem per ací cap al refugi del carrer de Dalt, que ja ens estan esperant. Són moltíssima gent, aleshores suposo que haurem d'entrar en grups. N'hi ha una replaceta davant, que a més hi ha una placa que explica lo del refugi. Entrarem per grups. Dins està tota la parafernàlia fallera, hem de respectar-la i si no queda més remei, però ens fan el favor d'ensenyar-nos-el. També hem d'agrair perquè d'alguna manera ho han conservat, no com altres refugis que s'han deixat perdre. I després d'eixir del refugi, qui vulgui pot anar al margen i ahir això, podreu trobar coses de la mostra, cartells, els tríptics, unes tasses que hem fet i podreu prendre una cervesa, podem comentar coses, si teniu informació o si voleu preguntar qualsevol altra cosa, doncs ja està. I com ja no agafarem ja el micro ni res, agrair que hàgiu vingut, recordar-vos que la mostra comença avui però continua dilluns. En els tríptics teniu tota la programació i convidar-vos a que participeu, a que aneu a les xerrades, les presentacions i el cap de setmana pròxim, que seran les parades en la plaça del Carme i les presentacions en el Solar Corona i les actuacions de titelles per a tot el món, xiquets i adults, el dissabte, i poesia a Voces de l'Extremo, poesia compromesa i combatent el diumenge. No res, gràcies i esperem fer una altra. ¡Viva la anarquía! És d'època, és de quan se va construir el refugi i forma part de la modernitat que en aquests anys n'hi havia quant al disseny. Aquestes mateixes lletres estan en el refugi del carrer de Dalt, estan en el refugi del carrer Espasa i cal lamentar que en la plaça del Temple n'hi havia, al carrer Espasa n'hi havia dues senyalitzacions, un edifici del Temple el van restaurar per a fer un hotel i van llevar aquestes lletres. Queden les de l'altra banda, les que estan quasi enfront del Col·legi d'Advocats. I formava part d'això, de la modernitat que als anys 30 havia esclatat d'una manera brutal per tota Europa y también va a arribar aquí. Respecto a eso quería apuntar una cosilla. Hay un bar enfrente, un restaurante enfrente del refugio, se llama Refugio, y han colocado, a manera de investigación, han colocado dentro en el comedor un plano de las calles con todos los refugios y la cantidad de gente que podía hospedar. Por curiosidad, por entrar, si está abierto, bueno, todos y todas a la vez no, pero está bastante explícito. Bueno. Bueno, ahora voy a hablar un poco de los Ateneos y concretamente nos centraremos en el Ateneo de Divulgación Anarquista, que estaría situado justo aquí. ¿Era ahí o era ahí? No, creo que era aquí. El número 5, sí. Como ya he comentado antes, hubo un florecimiento bastante importante de los Ateneos en la ciudad de Valencia, además. Ya, pero no sé. ¿Ahora? No, Ahora no. Vale, sí. Hubo un florecimiento bastante importante de los Ateneos en la ciudad de Valencia entre el 31 y el 33, ¿no? El 33 es el periodo de represión del que hemos hablado antes. Había Ateneos en prácticamente todos los barrios. Por ejemplo, un Ateneo bastante destacado, aparte de este, del centro, que vertebraría bastante el movimiento libertario en la ciudad de Valencia. Por ejemplo, en el barrio de Patrais había, en la Cruz Cubierta, el Ateneo de la Barría de Jesús, el de los pueblos marítimos, que también sería bastante importante, el de Orriols también. Y bueno, sí, en prácticamente todos los Ateneos, sí, en los pueblos de alrededores. De hecho, la fuerza de los Ateneos llegó a ser tal que el Ateneo de la Cruz Cubierta planteó en el 38 realizar una federación de los Ateneos de Valencia, de lo que es el radio y los pueblos de alrededores. Es importante destacar el papel de estos Ateneos por el hecho de que
fueron muy importantes en lo que es el impulso educativo y el impulso cultural en la ciudad de Valencia. De hecho, se habla en los textos de cómo, por ejemplo, los domingos los jóvenes se reunían en los ateneos, iban allí, se ponían a leer, realizaban toda serie de actividades y no sé, eso es bastante interesante porque en el momento en el que se reprimen, una de las cosas que se achaca, como ya hemos comentado antes, es el hecho de que se había dejado un poco a la juventud sin una de sus bases o una de sus piernas, digamos, culturales que había en la ciudad y promovían, ¿sabes? Ya no solo conferencias o charlas, sino toda serie de actividades como, bueno, esto se ha discutido un poco, como cursillos o clases, cosa que no se realizó tanto, porque también en el 33, al haber esta represión, no se pudo, ¿no? Porque esto eran cosas que eran proyectos más a largo plazo. Pero sí que, por ejemplo, Joan Carbó habla de cómo en algunos ateneos había clases nocturnas gratuitas donde se realizaba pues toda serie de actividades como aritmética, geografía, geometría, dibujo lineal, artístico, se daban clases de literatura, clases de arte. Y bueno, cabe hablar de que en ese periodo, bueno, uno de los ateneos cerrados en el 33 sería este mismo. Y es importante, bueno, hablar más allá de todo eso, de que algunas de las actividades que realizaría este Ateneo, aparte de charlas y conferencias, sería la actividad de apoyo a los presos. Este Ateneo fue uno de los... ¿se me oye? Vale. Fue uno de los Ateneos que más realizó una actividad más importante en cuanto al apoyo a los presos. Y bueno, aparte de todo eso, realizaron pues venta de libros, rifas, actividades culturales como las clases y todas actividades de difusión cultural. Después en el 36, este mismo Ateneo se atestigua que se trasladó a la calle de Manuel Cruz, el 7, donde había antes una asociación de fraternidad republicana y se sabe que hubo una actividad bastante intensa durante el 36. De hecho, llegaron a realizar actividades, pues incluso conferencias 2 veces por semana, lo cual, sí, toda serie de actividades 2 veces por semana, lo cual es bastante importante. Luego en el 37 sí que hubo una menor intensidad y se sabe que duró hasta el 38. Y bueno, más o menos. También cabe destacar que este Ateneo está bastante vinculado a la FAI, que eso es algo que y también la mayoría de Ateneos, como ya he comentado antes, solían estar vinculados a las Juventudes Libertarias, que eran quienes solían ocuparse, ¿no?, de promover este tipo de espacios y tal. Y ya está. Muchas gracias por todo. Si queréis saber más información sobre el tema, por ejemplo, Javier Navarro, que es un profesor de nuestra facultad, tiene un libro específico sobre el tema de los Ateneos. Luego Julián Casanova tiene varios libros, como por ejemplo el de Tierra y Libertad o el de La calle al frente, donde se habla de un contexto más general, no concretamente la ciudad de Valencia como el de Javier Navarro, pero es bastante interesante y eso. Y también hay un libro concreto sobre lo que ha comentado la compañera antes de la revista Blanca, donde se habla de cómo, de Federico Urales y de Montseny y de toda la participación que hubo de las mujeres en la revista Blanca. Se llama la participación anarcofeminismo en la revista Blanca. Bastante interesante también. Y bueno, eso, más o menos. Ara ens queda una parada en Blanqueries i una parada extra que ens han dit que sí que podem visitar el refugi del carrer de Dalt.
Vos passe això que és la gorra perquè ja sabeu, la mostra s'autogestiona, se fa tot de baix, tot el que han fet elles i això, i per lo menos per intentar col·laborar. D'ací a Blanqueries pues, aneu posant i passant la gorra i ahí parlarem de la part de la més actualitat, de CGT, del GEL, bueno, ara ho parlarà Vicent, també de les ocupacions. Després ja acabarem i... Aprofitem el passe, sí. Però potser a algú li interessa aquesta vesprada Beli la Khaled, que és una dona palestina molt famosa, és molt interessant l'acte que fan esta vesprada en la plaça del Pilar. Fan dinar però no hi ha tíquets, però per la vesprada crec que toca el Xavi Sarrià després o hi ha algun concert, no sé exactament qui, però això, per si a algú li interessa. També només un apunt que després del refugi del carrer de Dalt recordarem en l'última parada, però anirem a... Qui vulgui pot anar al marge, que han preparat una picaeta, n'hi ha cervesa, n'hi ha també coses de la mostra, unes tasses molt xules que s'han fet amb el disseny del cartell, també per a col·laborar. I un apunt només respecte a les Torres de Serrans, que anem a passar ara, camí de Blanqueries, que durant la guerra, també quan se bombardejava Madrid, part del tresor artístic que estava al Museu del Prado i en altres museus se va traslladar i un dels llocs on se van guardar les obres d'art d'importants artistes de diferents segles va ser en les Torres de Serrans. Ho guardaven en les Torres de Serrans perquè l'estructura interna de les mateixes torres feia que si caia una bomba, no sé com se diu en valencià, els escombros caurien cap a la dreta, o sigui, caurien cap a la dreta i cap a l'esquerra sense caure al fosso, que és on estaven dipositades les obres. També en l'església del Patriarca i en altres llocs n'hi havia, però n'hi ha fotos i imatges molt xules. De hecho, las Torres de Serrano tenían todo un cuerpo, ¿sabes? Para proteger todas las obras. Estaban arriba, exacto. Aleshores anem per ací baix, carrer, passem per la plaça dels Furs i parem en el jardinet enfront del PSOE.